Hola de nou a tothom, què tal, com anem? Seguim aquí intentant de passar la quarantena a casa, vale? En família i fent coses d'aquestes. I ara us volia proposar un petit tallaret, una petita manualitat, perquè puguin fer els més petitons de la casa, els nens i nenes, i que es puguin construir una joguina amb la que millor doncs, ens deixaran una estona tranquils. Vale? La cosa és molt senzilla, no tardarem gaire. Necessitem un got de plàstic o de paper, vale? Alguna cosa que sigui maleable i que es pugui tallar, perquè aquí li farem un forat. Un tros de cordill, lo que tengáis, vale? Mm, com a mínim, la mida que ha de tenir el cordill ha d'arribar des d'aquí fins aquí dintre, vale? Ja veureu el per què. Un escuradents, àlies palillo. I llavors jo, per exemple, avui ho provaré amb una càpsula d'aquestes de la Nespresso. Podeu fer servir una pilota de ping-pong, podeu fer servir inclús un tros de plastilina que quedi ben enganxat, jo què sé. Aquí, quan veieu la manualitat, que és super senzilla, veureu també la imaginació que vosaltres li doneu i quin material feu servir. Jo perquè no tenia una pilota de ping-pong i se m'ha ocorregut fer servir una càpsula d'aquestes. Veurem també si funciona, perquè esto no pesa mucho, però bueno, potser també és més complicat així. Comencem. Agafem unes tisores, vale? Intentem fer un forat aquí al cul del got de plàstic o de paper. No ha de ser un forat molt gran, però tampoc molt petit. Y bueno, ya veo que yo tampoco es que ahí practican molt això, Me lo estoy sacando de la patilla un poco. Però amb paciència, mica en mica, aconseguireu fer-li un foradet. Vale? És que és de plàstico, però és de plàstico bueno, Us pensàveu? Un foradet, vale? Que ha de ser lo suficientment gran com perquè hi pugui passar mig escuradents d'aquest que ara estem trencant per la meitat, vale? A on hi lligarem aquest fil? Aquí. Ben lligat i ben fort. ¿Vale? Con un nudito. Mira aquí. Càmera, enfoca. Bueno, llavors es tracta de introduir el palillo por el agujerito. De manera que quan tenim això passat per aquí, el propi palillo, el propi escuradents, ens farà de tope perquè el cordill no surti. Ho veieu? Així el cordill no surt d'aquí. Perfecto. Pues ara hem de repetir l'operació con la pelotita, con la capsulita,
o el que haguem escollit per fer de boleta, vale? Agujerito. Jo potser el cordill el tinc molt llarg, Vaig a tallar-me'n un tros, perquè si no em sembla que no hi haurà manera de colar-la. I el mateix, li fem un nus a l'escuradents. Vale? Un nus que quedi ben fort, que no es desfaci. Tu. Molt bé, ja quasi bé ho tenim, això. Un tallaret ben senzill, perquè disfruti la canalla. I venga, cap dins. Vale? Vale? A dintre. I ja veieu de què es tracta, no? Uop! Oi! Uop! Oli! Uop! Aquest és el joc. Adeu! Fins demà!